Avui dia 1 de març iniciem els cinquens pressupostos participatius consecutius, que seran pressupostos participatius 2023. Aquests són uns pressupostos participatius que enguany tenen la novetat en el que volem fer èmfasis amb l'agenda 2030 dels ODS o Objectius de Desenvolupament i Sostenibilitat. Aquest dia 1 de març s'inicia doncs el període en què tots els ciutadans de Cubelles que tinguin interès en fer aportacions de millora de l'entorn i amb mitjançant petites inversions poden començar a fer els seus propostes d'idees que tinguin amb el seu coneixement. Aquest període és del 1 de març fins al 31 de març. També el dia 17 de març es farà a l'OPIC, al centre social, una sessió de participació global on doncs, es faran també d'una manera presencial tota una sèrie de totes que vulguin acudir, podran també col·laborar en fer propostes i fer un mínim de debat. Aquest és un procés que seguirà doncs, una vegada tancat aquestes propostes d'inversió el 31 de març, es passaran a la seva validació i comptem en que entre el mes de juny i juliol realitzem ja el període final de la votació i el retorn a la ciutadania d'aquestes propostes que hagin tingut més votació i que dintre de les bases que ja estan aprovades i publicades compleixin doncs, els objectius. També, com a novetat aquest any, posem en marxa una plataforma que es diu Participa 311, que és la amb la qual es gestionarà tot el procés d'aquests pressupostos participatius 2023. Amb aquesta plataforma, també, que és les persones que estiguin interessades s'han d'inscriure, podran també consultar la situació de tots els pressupostos participatius anteriors i quin és el seu nivell de realització o quins són els seus calendaris previstos de realització. Animo doncs, a tots els ciutadans i ciutadanes de Cubelles que, com han fet amb edicions anteriors, participin i amb les seves idees contribuïm entre tots a fer un poble més, desenvolupat i sostenible. Gràcies. Encetem la cinquena edició dels pressupostos participatius que, com ha explicat el regidor Jacob Capardón, suposen un salt qualitatiu en quant a les eines a través dels quals els portarem a terme. La nova plataforma Participa Cubelles és una de les novetats, però no la única. Enguany, dins de l'aposta que fem des del govern municipal per la sostenibilitat i la resiliència, optem perquè les propostes que se'ns presentin estiguin relacionades amb algun dels 17 objectius de desenvolupament sostenible. I tornem a posar 150.000 euros del pressupost municipal a la decisió vostra, de la ciutadania, i tractarem d'anar completant les accions que ens quedin pendents d'edicions anteriors, que són poques. De fet, en breu adjudicarem les obres del parkour que un col·lectiu de persones joves van promoure a través dels pressupostos i que donarà resposta a les seves inquietuds. Però no només les opcions guanyadores tenen cabuda. Alguna de les que no superen la validació tècnica o econòmica ja han estat incorporades als pressupostos municipals i ens serveix per escoltar les vostres necessitats. Aquests pressupostos són la demostració que Cubelles la fem entre tots i totes. Per això, participa als pressupostos 2023. T'hi esperem. Gràcies.